Aquest any el Centre Sant Jaume ha participat en un pilotatge de la Caixa que està dirigit a espais familiars, a famílies amb infants entre 0 i 3 anys. El pilotatge compta amb 48 famílies que es divideixen en dos grups. Les famílies del grup tractament venen dos cops per setmana als tallers, mentre que el grup control només ve 6 cops i llavors es valoren les diferències de criança entre un i l'altre en funció d'aquests 5 mesos. Els tallers es fan dos dies a la setmana. Un dia normalment fem més teòric, llavors expliquem temes relacionats amb la criança, doncs lactància, alimentació, higiene, el dia del part, llavors expliquen molt la seva vivència personal, surten dubtes, comparteixen molt entre elles. I l'altre dia és més joc lliure, on es posen materials preparats per cada edat, moviment, manipulatiu, experimentació. El que més m'agrada és tot el que aprenem sobre la maternitat. Ens ajuda molt amb l'educació dels nostres fills i com saber tractar amb ells. Lo pasamos bien y juega con otros niños, ahora comparte más y ha aprendido muchas cosas que antes no sabía. L'espai familiar crec que és un espai molt necessari, ja que l'etapa de 0-3 anys és l'etapa més important del creixement, on s'està formant el cervell, i a més les famílies tenen molta necessitat de compartir, de conèixer altres mares, de veure que el que els hi passa a elles també els hi passa a les altres, de veure que no estan soles, i això crec que els està portant moltíssim a elles.